Matí d'esport i dones a Valldoreix. Són les 5 milles femenines de Valldoreix, una cursa dedicada a fomentar l'esport entre les dones. Aquest any, la cursa comptava amb dos recorreguts, un l'estàndard de 5 milles i un altre de 3 milles. La cursa ha transcorregut pels carrers de Valldoreix, que s'ha omplert de corredores. La primera en arribar ha estat Inna Lebedeva, guanyadora de les 5 milles femenines de Valldoreix d'aquest any. Un cop acabada la categoria d'adults, ha estat el torn per les categories alevins, benjamins, prebenjamins i infantils. Aquest any, l'EMET de Valldoreix ha volgut col·laborar amb l'associació Anita, fent un donatiu de 1.000 euros per a aquesta associació dedicada a trobar una cura al tumor de les cèl·lules germinals. L'EMET ha volgut retre homenatge durant la celebració d'aquestes 5 milles femenines a les dones de la Creu Roja. Teníem 363 voluntaris, dels quals 35 són de Valldoreix. I observar que el 65% som dones. Tenim diferents àmbits de treball, que a grans trets són socors i emergències, que és els preventius, això que heu vist aquest dematí, i l'altra gran branca és la social, que ens renova des dels infants fins a la gent gran per ajudar-los en els que sigui necessari. De la Creu Roja Joventut, ja us explicarà la Laia de què va. I ara voldria animar-vos a que us impliqueu amb Creu Roja. Sí, sí, que vingueu a treballar amb nosaltres. No és qüestió de temps ni d'edat. Només és qüestió de ganes i de proposar-s'ho. Segur que trobareu una tasca que us agradi i us ompli.